una vez lloviendo mucho, hasta lloviendo hielo. Tres, como te dice, malta. Tres pantalones, calcetines, ¿sabes? Luego a tu colchón, inolvidable. Nadie no quiere vivir mal, pero bueno, es una vida. Es que sin papeles no puede hacer nada también. Ara, fa poc més d'un any, Suleiman vivia junt a un centenar de subsaharians més baix de les columnes d'este pont, en este espai que veuen anegat per les fonts. I és que la València de la Copa de l'Amèrica els va desallotjar perquè no quedaven bé a la foto, però en canvi no els ha dotat de recursos suficients per a que puguen dur una vida digna. Varen prohibir que estigueren ahí, sota del pont. És que ja no tenen res, ni això, ni tan sols això, però ells portaven vora 2 anys o més de 2 anys ahí en el pont. Cuando la río se acabó, la gente sale, hay gente ir al albergue, hay gente ir a otro sitio para buscar trabajo, hay gente está aquí, hay gente buscando casa para compartir. En el moment de desallotjar-los, l'Ajuntament no els va oferir més que 15 dies d'alberg. Davant això, van ser les ONGs i organitzacions civils i religioses qui va haver d'actuar per no deixar a la gent desemparada. Nosotros alquilamos, en aquel momento alquilamos 2 pisos donde habían pues esto, y luego otros chavales se alquilaron su piso. Si tú tienes papeles para formar casa, pero sin papeles no se puede formar nada. No poden cridar a un telèfon normal i dir vull llogar el pis. No, cada un d'ells se les ha d'inventar. Paguen 60 euros, són 8 en un pis que hem vist que no tindrà més de 4 habitacions. I durant el mes han d'ingeniar-se-les aparcant cotxes, anar a la taronja. Ara fa pocs mesos, després d'anys de reivindicar-ho, l'Ajuntament de València va obrir la primera casa d'acollida, amb capacitat per a 70 persones. Este año, aunque tarde, pues se ha abierto el centro de acogida en la Avenida del Puerto, centro de acogida que negaron hasta la saciedad, desde la administración local y autonómica negaron hasta la saciedad la necesidad de que se abriera, pero bueno, los hechos yo creo y las realidades a veces son más rotundas que quien niega la evidencia. A banda d'un allotjament digne, les associacions ofereixen cursets de llengua i legislació laboral que doten d'eines als nouvinguts. Tot i això, el fet de no tenir papers els fa dependre de màfies i irregularitats. N'hi ha alguns d'ells que tenen que llogar els papers de companys que ja estan així més temps i que sí que tenen papers, aleshores li lloguen el paper i en aquests papers van i treballen. Per un altre costat estan uns altres que se'n van al treballar a la taronja, però clar, com ells no poden... Primer que no és així en València, que són en els camps, ni tenen mitjans de transport per arribar al camp, ni quan arriben al camp poden negociar en l'agricultor. Aleshores, hi ha uns màfies de gent que sí que parla el castellà, que van en furgonetes i a la fi del dia, després d'haver estat tot el dia treballant en la taronja, li has de donar la meitat del teu sou a la persona que t'ha dut allí i que ha pactat el treball. El que les feia falta a aquesta gent és eines per a desenvolupar-se en normalitat. Aleshores van començar a donar classes de castellà. Aparte de la lengua es el problema del trabajo y el problema de la subsistencia. Son personas que en teoría no pueden trabajar y trabajan, pues unas veces trabajan siempre sin la economía sumergida. Darles a conocer, pues eso, la legislación, clases, es decir, cosas que les puedan y les vayan a servir para poderse desenvolver. Este juny, després de mesos de debat, el conseller d'Immigració, Rafael Blasco, va presentar el compromís per a la integració, que no és res més que patrocinar cursos de llengua y cultura autóctona. Eso es lo que venimos haciendo y desarrollando desde hace mucho tiempo. Yo creo que, que el señor conseller debió darse cuenta que descubría el Mediterráneo con esa gran idea. Papeles solo. Tengo cursos de trabajo, un montón. Es lo que falta, papeles. Mentrestant, la legislació sobre immigració s'endureix cada vegada més arreu d'Europa, al mateix temps que segueix arribant nova gent amb l'esperança d'una vida millor. Hay gente que viene, pero ellos no saben lo que hay. Ellos no saben. Un montón de gente aquí. Antes, si tú sabes lo que hay en Europa,
tú prefieres que estar así. Ah, dibidibile, oh my madlo, dibidibile, oh my madlo, dibidibile, oh my madlo. ¡Vale! ¡Tómale! Qué bueno.